En aquest tutorial veurem com visualitzar els participants en una reunió de Google Meet mentre compartim una pestanya o una finestra. Si només tenim una pantalla, podem configurar PowerPoint per a mostrar la presentació dins d'una finestra, en lloc d'ocupar la pantalla completa, i compartir per Meet només aquesta finestra. Primer, des de la barra d'eines de la part de dalt, fem clic a la pestanya Presentació de diapositives i a Configuració de la presentació de diapositives. S'obrirà una finestra en la qual seleccionem l'opció Examinada per una persona i fem clic a D'acord. Ara, quan iniciem la presentació, la diapositiva ocupa tota la finestra de PowerPoint, però no la pantalla completa. Podem, per tant, redimensionar la finestra fent clic a l'icona dels dos quadradets, al cantó de dalt a la dreta, i arrossegant des dels marges de la finestra. Si arrosseguem la finestra fins al marge de l'esquerra de la pantalla o premem la tecla de Windows i la fletxa de l'esquerra, aquesta s'adapta automàticament per ocupar la meitat de la pantalla. A la dreta ens apareixen miniatures de la resta de finestres que tenim obertes. Seleccionem la de Meet i, com podeu veure, la finestra s'ha adaptat ocupant l'espai que hi ha a la dreta de la presentació. Si no ens apareixen les miniatures, podem obrir la finestra de Meet i arrossegar-la fins al marge de la dreta, o prémer la tecla de Windows i la fletxa dreta. Ara només hem de compartir la presentació. Fem clic a Presenta ara i seleccionem l'opció Una finestra. Seleccionem la finestra de PowerPoint i fem clic a Comparteix. D'aquesta manera tenim visibles la presentació, l'alumnat i el xat, però els participants només veuran la nostra presentació. Seguirem el mateix procés per a compartir una pestanya del navegador o una finestra de qualsevol altra aplicació. Si tenim la possibilitat de connectar una segona pantalla al nostre ordinador, tindrem més espai per a visualitzar alhora la nostra presentació i els participants de la reunió. En aquest cas, PowerPoint obrirà per defecte dues finestres en iniciar la presentació. D'una banda tenim la finestra de visualització del presentador i d'altra tenim la presentació. Podem seleccionar en quina pantalla s'obrirà la segona finestra des del desplegable Monitor a la pestanya Presentació de diapositives. També podem desactivar la visualització del presentador desmarcant la casella que tenim baix. Obrim la reunió de Meet i situem la finestra en la pantalla que vulguem. Ho podem fer arrossegant la finestra fins a la pantalla o amb la combinació de tecles Windows, majúscules i la fletxa de direcció dreta o esquerra. Iniciem la presentació i minimitzem la visualització del presentador per a veure la finestra de Meet. A l'hora de compartir la presentació, ens hem d'assegurar que seleccionem la finestra de PowerPoint que correspon a la presentació. Una altra opció per a visualitzar els participants de la reunió és utilitzar un segon dispositiu, com pot ser un ordinador, un mòbil o una tauleta. Podem compartir la nostra presentació des del nostre dispositiu principal i iniciar una segona sessió a Meet per veure l'alumnat. Recordeu silenciar el micròfon del segon dispositiu, si no, la vostra veu ens transmetria amb els dos dispositius i hi hauria eco. Als dispositius mòbils podem accedir des del navegador o instal·lar-nos l'aplicació de Google Meet, que està disponible tant per a Android com per a iOS.